360. Al tenis taula tothom hi ha jugat, però no ho sé, jo ja tenia una sensació especial doncs, que m'agradava més, volia aprendre el que realment és jugar amb aquest esport. Quan començo pilotejant tenia 7. Per la comunió me la van regalar una taula i llavors doncs, amb el pare hi passava moltes hores jugant. Per mi el tenis taula doncs, és més que un esport, una passió. Ens hauríem de traslladar fins a l'any 95, que bé, aquí al poble doncs, hi havia al Parc de Nadal, posaven taules de tenis taula i allí va començar la part més lúdica de totes, a jugar per les vacances, a disfrutar una mica amb els amics i simplement passar-ho bé. Sempre he sigut col·leccionista. Jo m'ha agradat molt guardar coses des de petit. La veritat és que la col·lecció va començar una mica així de broma. Va ser, a veure si en aconsegueixo 2, a veure si en aconsegueixo 3. Doncs actualment tinc al voltant d'unes 300 camisetes. Tinc unes 1.230 pilotes. Mira, doncs perquè us feu una idea, a nivell europeu, segons l'últim rànquing publicat per la Federació Europea, dels 50 millors jugadors d'Europa, actualment tinc la camiseta de 44. De seleccions, tinc un total de 82 seleccions, 82 països. D'Oceania, doncs, tinc l'equipació d'Austràlia i la de Nova Zelanda. D'Europa em falten només 5 països per tenir-los tots. Bueno, d'Àsia, doncs, ara mateix tinc la de Xina, la camiseta del Fan Zhendong, que actualment és el número 1 del rànquing mundial, la del Timo Boll, que és el millor jugador europeu de la història. Un jugador on ha jugat 7 finals de campionats d'Europa, no n'ha perdut mai cap. Sí, Sud-amèrica també, doncs, Equador, tinc Puerto Rico, tinc la República Dominicana, Brasil, de camí tinc la de Paraguai. Doncs mira, una de les que em va tardar més va ser de l'equipació de Nigèria. Em va dir, te l'he enviat. Va passar un mes, va passar 2 mesos, i em deia, t'ha arribat? Dic, no, encara no. I els dos la vam donar per perduda. Doncs 3 mesos i mig va estar. Una de les formes més clares per obtenir equipacions és presentant-te tu mateix a les competicions, no? Normalment doncs, porto la meva tablet i els hi puc ensenyar unes fotos des dels inicis i esperar que hi hagi sort. La veritat és que al·lucinen. Quan vaig obtindre les primeres camisetes, al principi vaig plantejar d'embarcar-les i, òbviament, un bon marc, amb un bon vidre i això, doncs, val diners. I un dia, anant a comprar en un supermercat, doncs vaig veure que hi havia maniquís i se'm va encendre la llumeta. I, mira, a poc, doncs n'he arribat a comprar 200. La meva mare, per exemple, i la meva padrina han cosit tota la vida i no havíem vist mai tants maniquís com he tingut jo, no? He anat a moltes botigues que estan en liquidació, he preguntat a veure si tenen maniquís, si se'n desprenen, i més d'un dia he marxat ple. Fins i tot et podria dir que he vingut a Barcelona a buscar-ne 20. Tinc moltes equipacions doncs, que encara esperen el seu maniquí per lluir, però bueno, sé que he de prendre paciència i a poc els aniré obtenint. Vaig pensar doncs, que les pilotes també fora una bona opció. La més antiga doncs, és una pilota de la marca Nitaku, que és de l'any 65, repartides per marques, per dimensions, pel material. N'hi ha moltes altres de bàsiques, però també hi ha competicions doncs, que dins de la competició en si marquen la pilota i és la pilota commemorativa del torneig. Tenir tant la de Barcelona 92 com tenir la de Rio doncs, és molt bonic.
i poquet a poquet intentar anar sumant. I del silenci d'un miler de pilotes a Vimbodí, passem al so de la música del tenis taula a les Borges Blanques. Jo sempre dic que el tenis taula és com menjar pipes. Quan comences ja no pots parar. Doncs el club de tenis taula Borges hi fa 17 anys que soc allí. Jo ho considero casa meva ja. Bé, doncs aquest miracle comença l'any 2004-2005, on el primer equip puja a la màxima categoria del tenis taula nacional. El títol més preuat de l'equip és el campionat de Lliga, la Lliga de Superdivisió, que vam aconseguir la temporada 2010-2011, i després també hem aconseguit 2 vegades la Copa de Sa Majestat el Rei, que van ser les temporades 2013 i 2017. Tots els anys que he militat a la primera divisió hem tingut sort d'accedir a la competició europea, que equivaldria a l'Europa League de futbol. I bé, molts equips d'àmbit europeu que porten molts anys al món del tenis taula, doncs, òbviament, es queden una mica perplexes, de dir quants habitants té aquesta població, pensant-se que és una ciutat, i nosaltres diem no, aquesta ciutat té 6.000 habitants. Clar, molta gent només coneix Barcelona, però clar, de Barcelona, per exemple, no hi ha cap equip a la màxima competició. El Club Tenis Taula Borges s'ha convertit en el primer lleidatà que es proclama campió de Lliga en la màxima categoria. Nosaltres diem que som de Catalunya i que som de Borges, de les Borges Blanques, i òbviament que estem molt orgullosos de portar el nom de Borges allà on anem. Doncs actualment tenim una base social que va al voltant de 100 jugadors. Nosaltres al club tenim nens des dels 4 anys i juraria que el més veterà en té 80. Vull dir, és un esport que es pot començar molt aviat, es pot començar quan una persona ja és adulta. Les tasques d'aquí del club ens encarreguem bàsicament el Josep Lluís Andrade, que és el director tècnic del centre, i jo, que sóc el seu adjunt. A part d'aquí, també anem a les escoles a fer activitat extraescolar de tenis taula, on fem a Vimbodí, ho fem a Castelldans, ho fem a Arbeca, ho fem a Montblanc, a l'Espluga de Francolí, vull dir, molts pobles de les rodalies, tant de la província de Lleida com de Tarragona, que em desplaço jo personalment a fer-los aquestes classes. I després hi ha un dia a la setmana, també que anem amb 3 centres de discapacitats, i també soc jugador, sí. Jo enguany estaré al segon equip del Borges, jugant la primera nacional, que és la categoria de bronze del tenis taula espanyol. Estem contents de que tenim molta afluència aquí al club i esperem que ho puguem tenir molts anys més.